Hola, és l'hora del contacontes per aprendre a imaginar. Avui us explico un conte on surt una nena, un tresor i molts perills. Es diu La Nora en busca del tresor. Un dia caminant, la Nora i els seus amics van arribar a una cabana d'un pastor i van trobar una caixa vermella i quan la van obrir hi havia un mapa on indicava un castell que hi havia un tresor amagat. Oh! Van exclamar les oques, perquè sabeu què? La Nora i els seus 5 amics sabeu qui eren? 2 oques, un gos, un xai i una cabra. Tots es van posar molt contents perquè els hi encantaven les aventures. Però això sí, la Nora els hi va dir: Amics meus, aquest mapa indica molts perills. Hi ha un bosc que es diu el bosc de les guineus, un altre que es diu el bosc de les serps. Hi ha un riu que hi ha cocodrils i unes muntanyes vermelles. No ens podem separar en cap moment. Hem d'anar sempre junts. Esteu d'acord? Sí, bé. Uau, uau, uau! Tots van contestar. I seguidament van començar a caminar. El primer que es van trobar va ser el bosc de les guineus. Anaven tots agafats, caminant a poc. Era molt fosc i frondós aquell bosc. I de cop senten a la cabra que fa una guineu, una guineu! I va començar a córrer muntanya amunt. La Nora la cridava: Vine, torna amb nosaltres, que no és una guineu, és un drap vell que està aquí penjat en un arbre. Torna amb nosaltres. Però la cabra ja estava massa lluny per sentir a la Nora. I les oques van dir: Que poruga que és aquesta cabra. Llavors la Nora va dir: Ja tornarà. Van seguir caminant pel bosc. Llavors van arribar a una clariana on hi havia un riu. I el gos va assenyalar una passarel·la de fusta per passar a l'altra banda. Veniu tots, va dir la Nora. Ens rentarem una mica la cara i també beurem aigua. I així ho van fer. Van passar a l'altra banda del riu, menys les oques. Les oques es van quedar petrificades i van dir: Ui, un cocodril, un cocodril. Van desplegar les ales i van alçar el vol. La Nora les va cridar: Torneu cap aquí, veniu. No és un cocodril, és un tronc vell que està surant en l'aigua. Ai, ara han marxat, però ja tornaran. El xai va dir: Que porugues que són aquestes oques. Van seguir caminant i van arribar en un bosc on hi havia uns arbres molt alts, amb moltes fulles, era molt espès i moltes branques seques. Ens sentarem en aquella pedra, estic una mica cansada. I la Nora es va sentar dalt de la pedra i mentrestant va mirar el mapa. Va sentir un soroll i era el xai que ja començava a rondinar. Hi ha algú que m'estira la cua. Me l'estira molt fort, quina por! Ai! I va començar a córrer camí avall
molt de pressa i espantada. I la Nora li deia: vine cap aquí, amb nosaltres no ens deixis, que no ho veus que és un tronc sec que penjava d'un arbre, que t'has enganxat a la cua. Torna cap aquí. Però el xai ja estava massa lluny per sentir a la Nora. Llavors, només quedaven el gos i la Nora. I van seguir caminant, molt agafats, i tenien una mica de por, perquè estaven molt sols. De cop la Nora va veure unes ombres molt gegants i fosques, unes ombres que es movien i va començar a imaginar que eren animals molt grans que se li acostaven. El gos va començar a bordar. El gos estava molt espantat i la Nora es va tapar els ulls, es va ajupir, va agafar el gos i molt abraçats ben fort es van amagar darrere d'un arbre. Les ombres cada vegada s'acostaven més i cada vegada eren més grans i feien molt de soroll. De cop va sentir: Nora, que som nosaltres, no t'espantis, Nora, bé! I la Nora va obrir els ulls i va veure els seus amics, les dues oques, el xai, la cabreta. Que bé, que contenta que estic de tornar-vos a veure. M'heu vingut a buscar. Estava molt espantada. Que bé! El gos saltava i remenava la cua perquè estava molt content. Es van abraçar tots i la Nora va dir: jo ja he trobat el meu tresor. Sou vosaltres el tresor més gran del món. I sempre més, quan havien de fer alguna aventura, anaven junts i mai més es van tornar a separar. Espero que us hagi agradat aquest conte i aneu a descansar. Un petó.